En una altra edició del Premi Atrapallibres o, perquè ja tindreu l'edat, el Premi Protagonista Jove. Amb tot el nostre afecte i admiració, moltíssimes gràcies. Bon dia a tothom, a totes i a tots. Com aquell que no diu res, ens tornem a trobar dins el magnífic mar d'aquesta biblioteca per celebrar la 7a edició del Premi Atrapallibres. No ens cansarem de donar-vos les gràcies, nois i noies, pel vostre entusiasme i participació en l'exercici d'actuar com a jurats literaris i els vostres mestres, bibliotecaris i tutors per donar-vos l'oportunitat de participar any per any en activitats on l'acte de llegir esdevé protagonista. Sense comptar els nois i noies que a títol individual des del punt de lectura que llegeixes han donat la seva opinió i segueixen amb interès la jornada d'avui. M'imagino que hauria de ser interessant compartir amb altres companys i companys la passió per la lectura, debatre sobre les narracions i triar, segons el vostre criteri, el millor. I de totes aquestes narracions certificats, amb capacitat suficient per estimular el gust de la lectura i seguir la feina de jurats, ha arribat el moment de conèixer la més notada de cada categoria. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve. De 9 anys, el guanyador ha estat quan un fill posa la petit i va desaparèixer. Aplicat la Colombia. Si es vol apostar, si es prova bé. M'ajuda a motivar-me a seguir treballant. Moltíssimes gràcies. En la categoria de 10 anys, el llibre que ha guanyat ha estat Les notes secretes de la banda. Hola, moltes gràcies en nom d'Editorial Ruïna. I us llegiré la nota que ens ha fet arribar a l'autora de la Wanda. Quina sorpresa que el 7è Premi de Literatura Infantil Atrapallibres hagi recaigut en la Wanda i en mi. És una alegria enorme. I el que em fa més il·lusió és que aquest premi el donin directament als lectors. És per això que vull donar les gràcies a tots els nois i noies que han llegit el llibre. També vull donar les gràcies a l'editorial Cruïlla, que ha fet possible que les aventures de la Wanda es puguin llegir en català, i a les traductores, l'Helena Martí i la Coral Romà, perquè segur que no els va resultar gens fàcil tractar amb el llenguatge tan divertit de la Wanda. Salutacions cordials des de Baviera i espero que continueu gaudint de la lectura ara i sempre. Dagmar Geisler. I en la categoria d'11 i 12 anys, la guanyadora ha estat l'Àrbima d'Endenhut i el cas dels cols congelats.
I a saber interpretar el que vol dir l'autor, què es vol dir, què vol que aprenem, quina experiència que l'ha viscut o que imagina haver viscut vol que vosaltres traieu, vol que vosaltres coneixeu. No deixeu mai de llegir. Sempre, sempre obriu la vostra porta a aquesta imaginació, perquè quan la ment crea, quan la ment imagina, la ment projecta això que serem vosaltres, això que volem ser, això que imaginem. No deixeu mai d'imaginar a vosaltres mateixos en un futur. Vosaltres sereu el que nosaltres esperem. Sereu els futurs arquitectes, els futurs metges, els futurs enginyers. Sereu totes aquelles persones que faran que aquesta societat tiri cap endavant. En vosaltres confieu. I la lectura, el coneixement i aquest espírit crític que heu de tenir sempre davant del llibre és el que us farà tirar cap endavant i fer de la vostra vida exactament el que vosaltres desitgeu i col·laborar i fer d'aquesta societat un món molt millor. Moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per la vostra participació. Enhorabona.
We.